L'independentisme ha fet avui una demostració de força al Palau Sant Jordi. 5.000 persones han acudit a la cita per constituir l'Assemblea Nacional Catalana, un moviment de la societat civil amb un objectiu ben clar. Aquí tenim d'anar cap a la independència. L'únic que tinc al cap és la independència. L'horitzó final és guanyar un referèndum de secessió el 2014, però d'entrada es vol donar a conèixer l'agrupació i aconseguir que els ajuntaments catalans impulsin consultes independentistes. A més, s'ha demanat als partits polítics que incloguin al programa de les properes eleccions europees la celebració d'un referèndum d'autodeterminació. L'última dada del Centre d'Enquestes Catalanes va dir que hi havia entre un 55 i un 60% de suport ja. Jo, si això és veritat, només cal fer referèndum ja ho tenim, tu. Cal més d'un 50% només. O sigui que s'ha d'entrevir, ja està, és tot. És una agrupació de la gent de base, de la gent del poble, que volem, bueno, que tenim un objectiu, que és la independència del nostre país. Som els que hem de forçar que un altre dia els partits polítics doncs, tirin cap al camí únic i viable, que és la independència. Aquí hi ha gent doncs, de moltes ideologies polítiques diferents. Aleshores, la clau és aparcar les diferències i lluitar només per l'objectiu comú, que és assolir la independència de Catalunya. Però ara ja hem perdut la por. Hi ha molta gent que no és independentista, però que votaria que sí a la independència, perquè veuen el que està passant, la realitat de cada dia. L'Assemblea Nacional Catalana ha deixat ben clara que és una organització apartidista i que, per tant, no es presentaran a cap convocatòria d'eleccions. Tot i que no volen que se'ls vinculi a cap sigla, avui han rebut el suport a títol individual d'alguns representants polítics, així com també d'entitats sobiranistes. És peça clau, treballar conjuntament, tots junts, i sobretot de manera independent i transversal, que agafem tot el poble, com més gent millor. I així podem aconseguir una voluntat única, que és el que necessita el país. Més enllà del Sant Jordi, la força independentista també ha arribat a la xarxa. Durant la trobada, l'etiqueta de l'Assemblea ha estat trending topic mundial a Twitter.